Doncs una neboda meva va començar a tenir com problemes aquí a la gola, aquí aquesta zona d'aquí, i es veu que tot va començar amb problemes de litosi. Allò que la nena tenia molts problemes, va començar a tenir un bulto aquí molt gran i la cosa va ser molt, molt horrorosa, perquè clar, penses que és una tonteria, la litosi... Que nota que té a l'alè diferent. Jo crec que té un alè normal, Això em fa cosa. Què faràs, Què faràs? No faré res. És que no em trobo bé, Estic molt nerviós. M'apreta molt, Nena, para. Para, em fa molt de mal. Em fa un mal al genoll, aquest. Però que no era d'aquest, l'altre dia? Sí, però deu haver-hi un lligament o una ròtula o el que jo sé. Tu què has de fer, a casa, no? Tinc rampa. Espera't. Com que tens rampa? Sí, home, tinc una rampa. Ui, quin mal em fa. No orino bé, Jo per mi que tinc una pedra o sorreta. Tinc sorreta a la bufeta. I això, el gra aquest que m'ha sortit, què? Això no és un càncer? No. Veus? Sí. No, això és un granet. No em trobo bé. Però bé en general? No, tinc una infecció de ronyó. I llavors, esclar, com que no circula bé, la pressió se'm dispara. Perquè és algú de... Hola. Espera, que demano un taxi. O li fa mal al genoll dret o l'esquerra, o té la pressió alta. Ara tot el dia va... Aquí aguantant el meu pare i les malalties del meu pare. Què passa? Per què parles de mi? Parla tu dels teus problemes? Tu tens prou... No, escolta, un moment. Tu no tens que no trobes malament, doncs vés a descansar. No, però no tens per què dir-ho, escolta fora, això. No. No vull que em posin... S'ha fet mal, ara, aquest nen.